cap de llista de la meva candidatura. Com abans ha dit, també per culpa del 155 està destituït, igual que la resta de delegats del govern del territori. Ell és de Valls. En tots vostès, vos deixo a l'Òscar Peris. Veieu quina empenta que portem en aquesta llista? Una empenta imparable que segurament ens farà guanyar aquestes eleccions. Moltes gràcies. Bona nit, companys i companyes de les Terres de l'Ebre, repitencs i repitenques. Repitencs i repetenques que vau defensar com mai aquest espai el dia 1 d'octubre. Aquelles imatges que es van veure arreu del món i que molts de nosaltres contemplàvem astorats mentre éreu colpejats, gasificats i fregits a cops de pilota de porra i pilota de goma. Aquelles imatges van fer que jo mateix agafés un compromís i em prometés a mi mateix que em conjurés i que proclamés la República el més aviat possible el 27 d'octubre. Per tant, aquell 27 d'octubre va dedicat a tots vosaltres. Deixeu-me també que us digui que és un plaer i un orgull encapçalar aquesta llista, una llista que hem aconseguit per primera vegada que sigui una llista cremallera formada per home o dona, o en funció de la demarcació, si l'encapçala, per exemple, el Dolors Bassa a Girona, la Meritxell Serret a Lleida, l'Oriol Junqueras a Barcelona, jo aquí a Tarragona, hem aconseguit que sempre hi hagi un home al davant i una dona al darrere, o al revés, una dona al davant i una dona al darrere. Perquè sense les dones no hi ha república. També aquesta llista garanteix i garantirà que hi hagi dos diputats, diputat i diputada, en aquesta nova legislatura, amb l'honor de que ens acompanyi en Lluís Salvador, company de govern que ha fet una feina ingent participant amb el desplegament de l'Agència Tributària de Catalunya, una agència que quan vam arribar a govern tan sols tenia 4 oficines i a hores d'ara en té 32, on hi havia només 320 treballadors i a hores d'ara ja frega la xifra de 800 treballadors. Un desplegament brutal, on també s'hi ha fet una feina enorme des del propi departament, ho apuntava l'Irana, per trobar solucions al territori, les solucions que han d'anar preparant el futur a partir del tancament quan es tanquin les centrals nuclears. Aquest impost el que farà serà revertir, sobretot, i engegar propostes al territori, perquè està molt bé que tinguem plans estratègics i que volem desenvolupar projectes de futur, però s'han de dotar econòmicament. I si no hi ha les propostes fermes econòmiques al darrere per desenvolupar-los, serà prou complicat tot plegat. També és un orgull que ens acompanyi la Irene, ja ho heu vist, quina empenta, quin repte, quines ganes. Ens anem a menjar el món, Irene, ens anem a menjar el món. Una persona que ve del món de la solidaritat, amb un projecte interessantíssim com el de casa vostra, és casa nostra, que segurament podrem ajudar en aquesta legislatura a tirar endavant. També crec que fora bo que explicar què faig jo aquí, com és que sóc el número 1 en aquesta llista, una llista doncs, que evidentment, amb unes eleccions il·legítimes, però que ens hi hem abocat de cap, perquè nosaltres, abans que independentistes, som demòcrates. Doncs bé, jo un dia, de fa 2 anys, rebo una trucada per telèfon, jo estava fent feina a la meva empresa, i rebo una trucada d'una veu coneguda, una veu afable, i em diu, escolta, en Peris, diu, t'hauries de posar al capdavant del govern aquí a Tarragona. Dic, collons. I sí, sí, va ser així. Diu, però m'ho has de dir a més en aquesta trucada, no tens temps ni per pensar, tu. Dic, ja hi pots comptar. Aquesta persona és l'Oriol Junqueras i Vies, empresonat a Estremera, sense poder veure la seva parella, sense veure els seus fills i sense poder passar el Nadal a casa. Llibertat! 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 Retornant al fil d'aquella trucada, és quan et comences a plantejar la responsabilitat que tindrem sobre la taula la gent que anem a govern, com en aquesta llista, gent preparada que ja ha governat i sobradament capacitada per governar. Quan arribem ens trobem 650.000 persones a les llistes de l'atur. Aquest mes d'octubre ja estan a 415.000, amb polítiques socials i de treball activades del departament que encapçala la Dolors Bassa. També, durant aquest govern i sota aquest govern, s'ha liderat la inversió estrangera en aquest país. Mai s'havia invertit tant en aquest país sota un govern, recordem-ho, independentista, amb 72 diputats al Parlament de Catalunya. Sota aquest govern s'han liderat també les exportacions. Unes exportacions que afecten, evidentment, a tot el teixit productiu, des de les empreses grans i multinacionals, però fins i tot a les petites i a les mitjanes, les exportadores, els cellers, a infinitat d'empreses d'aquest país
que tenen un teixit productiu tan ric i tan ampli. També hem aconseguit reduir el pagament a proveïdors. Si us en recordeu, quan vam entrar a govern, les queixes dels farmacèutics eren constants, sortien a tot arreu, i vam reduir aquest pagament de 52 a 30 dies a dia d'avui. Per tant, quan ens hi hem posat, ens hi hem posat amb ganes, i que això de que diuen molts cops de que la gent d'Esquerra no sabem governar, governem bé i governem amb escreix. Una de les obres que també m'agradaria destacar i que hem començat a encarrilar prou bé i aquest desembre en podreu gaudir tant nosaltres com la gent d'aquí de les Terres de l'Ebre és la tan reclamada UCI pediàtrica del Joan 23. Una UCI pediàtrica que fins ara qualsevol incidència en aquest sentit de cures intensives havia d'anar a la Vall d'Hebron i això ho patíem des de les Terres de l'Ebre, des del Camp de Tarragona o des de les comarques del Penedès. Per tant, aquesta obra, una obra que es va posar entre cella i cella el conseller Comín, a hores d'ara, aquest mes de desembre, ja està en funcionament, en marxa, conjuntament amb el nou hospital Joan 23, que també serà un dels serveis pioners a la demarcació. Tot això també malgrat un espoli fiscal de 16.000 milions d'euros, no ho oblidem. Tot tampoc és tan fàcil, tot és complicat, però és que a més no disposar d'aquests 16.000 milions d'euros que va reconèixer fins i tot l'altre dia el ministre Montoro segueix sent una vergonya. I per anar acabant, si el 21 de desembre volem que la demarcació que va des de les Terres de l'Ebre fins al Baix Penedès tingui un color i que no sigui el taronja, que tingui el color groc de la llibertat, el color groc d'Esquerra Republicana de Catalunya. Aquell mapa, aquella nit, s'ha de tenir de groc, perquè els vots que caiguin a dins de les urnes s'han de sentir retronar fins a Madrid a les presons d'Estremera i de Soto del Real i del Calameco. Us demano que ens mobilitzem i que tinguem sobretot persistència, que persistim, perquè tenim fam de democràcia, tenim fam de llibertat i tenim fam de justícia. Visca la terra! Visca!